La xarxa d'aigua potable de molts municipis de Mallorca té problemes. Un dels casos més greus els viuen dos pobles del Raiguer, Mancor de la Vall i Sauva. Allà les canonades estan en tan mal estat que es perd més de la meitat de l'aigua que arriba de les fonts. Tot i que ara no ho poden veure perquè la xarxa va soterrada, els tècnics de l'Ajuntament de Mancor de la Vall han constatat que les canonades estan en un estat molt deficient. Els problemes es deuen a l'excés de calç que té l'aigua de les fonts d'Esprat i de Vinyarroi, principals proveïdores del municipi. La calcificació provoca trencaments i que s'arribi a perdre un 60% de l'aigua. Ens proveïm principalment de fonts de la muntanya d'aigua i és unes fonts que tenen molta de calç aquesta aigua i això fa que les tuberies de dins el casc urbà constantment se taponen de calç i rebenten i fan ocasionen pèrdues. El problema no és exclusiu de Mancor. Sense sortir de la comarca, a Sauva també pateixen problemes de pèrdua d'aigua potable. En aquest cas, per l'antiguitat d'una part de la xarxa. Aquesta zona del poble, on hi ha fugues perquè les tuberies puguin estar en males condicions degut a la seva antiguitat. En aquest aspecte, ens hem acollit una convocatòria d'ajuda del Consell de Mallorca, on en una primera fase se'ns ha financiat amb 15.000 euros la redacció del projecte i ara, en una segona fase, se'ns financia amb uns 35.000 euros l'execució. Per resoldre aquests problemes, a Mancor s'instal·larà un descalcificador i a Sauva s'han de renovar gairebé totes les canonades.